3 motxilles per ordinadors que et faran canviar d'opinió sobre la comoditat i la funcionalitat. Avui et presento el meu rànquing dels millors models del mercat. El número 3 és un model que ha aconseguit un rating de 4,4 sobre 5, amb més d'11.124 opinions. Els usuaris el descriuen com a bona motxilla a bon preu, amb una qualitat acceptable i una cremallera que, tot i ser una mica dura, no presenta problemes. El preu, només 19,99 €. Els usuaris també destaquen la seva comoditat i capacitat, tot i que alguns han assenyalat que la cremallera pot ser una mica feble. El número 3 és, doncs, un model ideal per a qui busca una opció assequible sense renunciar a la qualitat. Toca al lloc 2, un dels que més sorprèn del top. El número 2 d'avui és un model que ha aconseguit un rating de 4,6 sobre 5, amb més de 5.364 opinions. Els usuaris el descriuen com a grande i molt funcional, amb una capacitat brutal que permet portar-hi tot el que cal. El preu, només 26,46 €. Els usuaris també destaquen la seva qualitat i durabilitat, tot i que alguns han assenyalat que és massa gran per a ús escolar. El número 2 és, doncs, un model ideal per a qui busca una motxilla espaiosa i desistenta. Anem al lloc 1, on la relació qualitat-preu comença a entar-se. El número 1 d'avui és un model que ha aconseguit un rating de 4,5 sobre 5, en gairebé 10.827 opinions. Els usuaris el descriuen com a pràctic i tot terreny, amb una capacitat molt gran que permet portar-hi tot el que cal. El preu, només 24,43 €. Els usuaris també destaquen la seva qualitat i durabilitat, així com la seva comoditat i funcionalitat. El número 1 és, doncs, el model ideal per a qui busca la perfecció en una motxilla per ordinador. I així acaba el nostre rànquing dels millors models de motxilles per ordinadors. Recordeu que, si voleu estar al dia de les últimes novetats i descobrir els millors productes del mercat, podeu subscriure-vos al nostre canal i activar la campana per a no perdre'ns cap vídeo. Gràcies per veure i fins a la propera.